El Consell Consultiu de la Gent Gran ha celebrat l'assemblea anual on s'ha repassat tota la tasca que a nivell de sanitat i transport públic realitzen les diferents sectorials del Consell durant l'any. El Consell Consultiu de la Gent Gran reuneix a representants d'ajuntaments i membres d'aquest sector de població amb el Consell Comarcal per escoltar les propostes i problemes que afecten els majors de 65 anys a la comarca del Berguedà. A l'assemblea també s'han tractat les qüestions que caldrà millorar per aquest 2010, amb especial atenció al transport públic. Hem avançat bastant perquè, clar, de no tindre transport a Berga hem passat a tindre transport urbà. També hem avançat en el transport, almenys en teoria, perquè encara no està posat en marxa, però s'han aprovat dues línies de transport, una de Berga a Solsona i una altra a Berga a Vic. Llavors això està ara en vies de desenvolupament. I s'ha aprovat el transport a la demanda en tot el que és la part nord del Berguedà, de la comarca, i ara, si tot va com esperem, es farà extensiu a la part oest i a la part sud. Les propostes i consideracions del Consell Consultiu de la Gent Gran són una bona eina per al Consell Comarcal del Berguedà que permet marcar les pautes de treball en els àmbits que pertoquen a la gent gran i permet prendre el pols a l'estat actual del Berguedà escoltant els que diàriament són usuaris dels serveis que les diferents administracions posen a disposició de la ciutadania.